Soc en David Moles, del celler Vinyes dels Aspres de Cantallops, un celler familiar, vull dir, aquí on ens trobem és a casa dels meus avis, que des de fa segles s'elaboren vins bàsicament amb varietats tradicionals de l'Empordà, lledoners i carinyanes, com el que us presentarem avui, que és un vi de garnatxa roja, un vi dolç, un vi de raïm sobremadurat, envellit durant 5 anys amb aquestes garrafes a sol i serena. Aquí el vi esdevé dolç, amb un punt ranci, molt interessant, un vi de postres, un vi generós. És el vi segurament més autèntic, més especial que elaborem de tots els que fem de garnatxes. És un vi de raïm sobremadurat, per tant un vi que concentra un sabor clar de panses i de mel. És un vi melós, amb una gran cremositat, untuositat i sobretot una gran persistència. Una vegada el tens en boca, té un sabor molt prolongat que et dura molta estona. Per tant, és un vi que és molt adequat per les sobretaules, per postres, per combinar-ho amb dolços, però sobretot això, per fer sobretaules llargues i també per una bona companyia, per una bona lectura, diguéssim, sense menjar-hi ben res.